pastisseria Calvila, que està dins de Camperol, productes ecològics. Llavors, els nostres panellets són ecològics. Ingredients de primera qualitat, sense conservants, herbicides, tal qual, com abans les nostres mares doncs, feien els panellets de productes totalment naturals. Llavors, com et dius tu, Jordi, si hem notat que venem més o menys. Esclar, amb tota la competència que tenim de productes industrials, doncs clar, ha baixat una mica la venda. Després també em preguntes si qui compra més, les persones grans o, doncs com sempre, les mames. Les mames, les iaies, que fem la castanyada i venen els fills. M'imagino que després els tocarà amb ells, però en principi doncs més les persones de certa edat que la joventut. La joventut està de convidada. I no sé si alguna pregunta... Després l'efecte de Halloween... Ah, bueno, això també, això moltíssim, que trobo que és... Per això et dic que la tradició encara es conserva gràcies a les persones grans, bon dia. Però amb aquesta festa que m'estàs dient, la joventut pues, està més per Halloween que per la castanyada, que és cosa nostra, però bueno, així funciona. Les coses que venen de fora pues, a vegades tenen més sortida que les que ja són nostres de sempre. Molt bé, moltes gràcies. De res, vinga. La tradició dels panellets, no? Bueno, són els panellets, les castanyes i els moniatos. Aquí a la botiga fem panellets i moniatos i normalment la gent gran és la que més compra això. La gent jove en compra però no compra tantes quantitats. De Halloween, bueno, és un d'allò que és molt comercial, pues les disfresses, les màscares, les carabasses, tot això. Jo personalment a mi això no m'agrada gens, però això ven més a lo millor que l'altre. Eh? És comercial. És molt comercial. Clar, clar. També ve gent de fora. Bueno, de fora en tema, de que no són nascuts aquí, però aquí ve molta gent del poble. I la mitjana és més aviat gent gran, que no pas molta de jove. També en ve, però... La tradició dels panellets... És de gent més gran, sí. Gent més gran que no pas... Sí, sí. Thank you.
pastisseria sempre ha estat relacionat, o les festes d'aquí a Catalunya sempre estan relacionades amb un postre o un típic dos en pastisseria. I en aquest cas, per Tots Sants, sempre és típic fer un panellet, no? Que és amb farina d'ametlla, sucre i una mica d'ou. Bàsicament, els de pinyó són els que més es venen, però sobretot hi ha de moltes varietats, més diferents, de maduixa, de coco, cacau, tots d'aquesta mena. I ja, últimament, ja per innovar, per fer coses més diferents, sí que es fan gustos més exòtics, no? Ara també el que triomfa molt potser és el panellet de mojito, no? Que l'hem injectat una pipeta, és una mica per fer una cosa diferent, més adequada a aquestes èpoques, no? Més contemporànies. Bueno, pel tema de Halloween, sí que s'estan posant molt el tema de Halloween aquí a Catalunya i a tot arreu, però nosaltres som una empresa, és una pastisseria, intentem mantenir tota la tradició possible, però evidentment ens hem d'acostumar, ens hem d'adaptar als nous temps, i si hem de fer coses de Halloween perquè la gent ens ho demana, doncs nosaltres ens adaptem. Simplement un negoci s'adapta a les noves tendències, noves modes i sobretot el que demana la gent.